La finestra que obrim ara és un espai a la literatura perquè aquest mes de febrer ha arribat a les llibreries aquest llibre que veieu en pantalla, L'ombra de la Dora, que és un dels guanyadors dels Premis Eva Toldrà 2019 que organitzen conjuntament l'Associació Eva Toldrà i l'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot. L'autora és l'Andrea Linares i la publica l'editorial Coma Negra que col·labora des de fa anys amb l'associació en la categoria dels llibres il·lustrats. Per parlar-ne saludem en primer lloc el director de l'editorial Coma Negra, Joan Sala, benvingut i gràcies per ser-hi una vegada més. Hola, gràcies a vosaltres. I a l'altra banda de la finestra també la seva autora, l'Andrea Linares. Hola Andrea, com estàs? Hola, molt bé, gràcies. M'agradaria saber primer de tot, Andrea, què et crida l'atenció d'aquesta fotògrafa surrealista, la, la Dora Mar, eh, que li dediques el teu treball, el teu projecte als Premis Eva Toldrà. Doncs la Dora va ser una artista francesa que bueno, va viure durant gairebé tot el segle XX i bueno, va ser principalment fotògrafa, molt important i recordada dins el període surrealista i el que més em va enganxar d'ella va ser que va ser una dona molt forta que pel fet d'això ser dona i parella de Picasso, que va ser un home artista considerat un geni que la va maltractar, avui en dia és coneguda per ser la musa boja de Picasso, tot i que té una gran obra artística tant pictòrica com fotogràfica, i va inspirar a molta gent de l'època i al propi Picasso. Des de l'editorial Coma Negra, Joan, què vau valorar del treball de l'Andrea, que va ser escollit l'any passat, el 2019, de fet, com a guanyador de la categoria de llibre il·lustrat, que és la que col·laboreu vosaltres en els Premis Eva Toldrà? Home, el treball de l'Andrea tenia una, un, un avantatge molt gran amb un premi d'aquestes característiques. Aquest premi és un premi que es dona estudiants que acaben el grau d'il·lustració i, per tant, no són professionals, són gent que tot just comença el, el, la seva vida laboral i artística, no? I amb aquest llibre de l'Andrea era certament rodó. O sigui, normalment ens trobem, precisament perquè és un premi d'il·lustració, en què hi ha unes il·lustracions que estan bé, però després tot el sentit general del que ha de ser un llibre moltes vegades falla. Aquí teníem una idea molt bona, un concepte que realment és important i d'actualitat, que és aquest tema de la sombra que els homes fem tot sovint sobre les dones, o que hem fet històricament i que de mica en mica hem d'anar intentant evitar que sigui, segueixi passant. Uns textos que, si bé són molt minimal, estan fets amb una estructura quasi diria que poètica i que expliquen molt bé la situació en què va viure la Dora Mar, ho expliquen molt brillantment, i unes il·lustracions magnífiques. Per tant, ho tenia tot. Aquí sí que no vam tenir dubte el jurat en què era el llibre que es havia de publicar. Vull recordar que és el llibre no del 2020, sinó del 2019, que no es va publicar l'any passat per efectes de la pandèmia i s'ha publicat ara, i que el 2020 en realitat va quedar desert. Per tant, sí. hi un any que no hi haurà llibre, però ha estat el 2020 que no ha hagut llibre. Per tant, Joan, per totes les característiques que té el llibre, podríem dir, i Andrea, tu també ens ho pots explicar, que ha canviat poc el projecte respecte a l'obra final que trobem ara a les llibreries? Home, el llibre ha canviat poquíssim. O sigui, tal com estava el llibre, ja podia anar pràcticament a impremta. Sí que em sembla que amb el nostre equip de disseny van variar una mica, d'acord amb l'Andrea, la portada, però un poc sí. més s'hi ha tocat. Eh? També s'ha fet... Digues, digues, Andrea. Que ha sigut només això, el, el que diu el Joan, i polir una mica les il·lustracions, que això ha sigut per... personalment, que les volia perfeccionar una mica més, però la base del llibre ha sigut la mateixa, sí. Mm -hmm. També s'ha fet la traducció al català, eh?, perquè originalment l'havies escrit i treballat en castellà, aquest llibre. Andrea. Sí, originalment el vaig fer en, en castellà, i després se'ns se va donar... El em van donar l'opció de poder fer-ho en català i per mi va ser perfecte. De fet, el conte, Andrea, d'alguna manera el que fa és el que no va fer en el seu dia Picasso com a parella de la Dora Mar, que és reconèixer-la també com a artista no? i també posa de manifest el maltractament que va patir. Sí, el llibre, a més de mostrar la història de la Dora, doncs és una mostra del masclisme i la violència sistemàtica que encara patim les dones i és una eina per replantejar-se la figura tan idealitzada que encara està de Picasso i sobretot reflexionar per què és la obra d'artista només als homes, que és un acte que reforça la violència cap a les dones i defensa la impunitat dels agressors, en aquest cas de, de Picasso. Mm -hmm. És la primera vegada, Andrea, que veus publicada un, un projecte, una obra teva? Sí, la, és el, primer cop i la veritat que estic molt, molt emocionada i encantada que hagi pogut ser tan d'hora ja amb l'editorial Coma Negra, ja que és una editorial que, que defensa molt dels valors amb els quals jo connecto i que aposta molt per la joventut, així que ha sigut tot molt rodó. Mm. El conte, Andrea, dius que la Dora Mar feia servir l'art com a forma d'expressió personal i política. No sé si esteu d'acord també, Joan, que, que aquest tema, a més a més, ara que acaba de publicar-se el conte, està al màxim de l'ordre del dia, no? Sí, ara s'acosta el dia 8 de març i aquest és un dels temes que sorgeixen, no? Aquesta, aquesta sombra, no? Aquesta, aquest tapar moltes dones que al llarg de la història han fet grans coses. El cas de la Dora Mar era una gran fotògrafa i de fet té un reconeixement, eh? no és que no se la conegui dins dels àmbits artístics, la Dora Mar mm -hmm. té un gran reconeixement, però probablement hauria tingut molt més reconeixement en el seu temps, hauria estat molt més famosa si no hagués estat eclipsada per un personatge com el Picasso, que, clar, tenia una personalitat enorme i que el que va fer va ser, com diu en el llibre, com, com explica l'Andrea, no? uh, anar xuclant tota l'energia de la Dora fins que la Dora va caure en una franca depressió perquè es va anar anul·lant ella mateixa com a persona i com a artista. No? Mm. I, banda, això sempre acaba malament, perquè quan la Dora Maria ja no va ser aquella Dora Mar que irradiava mm. aquesta llum, eh, doncs va ser deixada de banda per part de Picasso i va anar per una altra. No? Mm. Llavors, eh, això històricament ha passat moltes vegades. I està molt bé que en aquests moments que aquest tema està sobre la taula i la societat en parla, on doncs surti aquest llibre il·lustrat que ha estat molt ben rebut per a les llibreries i que a mi ja m'arriben inputs que valoren molt i molt la il·lustració de l'Andrea. Per tant, jo li auguro un futur esplèndid si segueix treballant amb energia i fent les coses ben fetes. Mm -hmm. Esperem que sigui així, Andrea. Hi ha una cosa que et volia demanar i que m'ha cridat l'atenció, suposo que és volguda. El nom de Picasso pràcticament eh, no apareix en el llibre. Sí, bueno, jo ho vaig fer intencionadament perquè bueno, jo el llibre, la base parteix de la representació de la Dora com la llum i Picasso com l'ombra, però sense dir el seu nom, per mostrar visualment doncs, aquest procés de maltracte i com ell acaba la foscor, i també com a recurs per no tractar Picasso com se'l soc tractar, que és com el geni artista, sinó sense divinitzar la seva figura, sinó com un home maltractador. I ha sigut una manera de parlar de la Dora Mar sense que aparegui el nom de Picasso, perquè per desgràcia sempre que es parla de la Dora va acompanyada de, del nom d'un home, de Picasso. Mm -hmm. Ara que veu la llum aquest uh, teu projecte, Andrea, estàs treballant amb algun altre perquè puguem seguir la teva trajectòria on podem veure les feines que, que estàs fent actualment? Doncs ara mateix no estic fent cap tipus de feina diguem professional perquè estic, sóc estudiant de disseny gràfic. Però bueno, vaig, vaig pujar les meves il·lustracions a, doncs, a les xarxes socials i, i anem fent. Mm -hmm. Molt bé, Andrea Linares, doncs t'anirem seguint. Joan Sala també eh, volia aprofitar per demanar-te això que comentaves fa un moment. Aquest any eh, la categoria de llibres i il·lustrats ha quedat deserta, els Premis Eva Toldrà, que tot i així es van poder celebrar amb, amb un format també telemàtic i adaptat a la pandèmia, no? Sí, jo crec que aquest any va ser un any complicat, va ser un any complicat per les escoles, va ser un any complicat pels alumnes, les tutories van ser difícils i tu pots fer aquests premis tenen diferents categories i, per exemple, doncs, pot ser una, una samarreta fantàstica i il·lustrada sense que hi hagi una tutoria per part de, del professorat. No? Però, en canvi, un llibre és molt més complex, requereix de, que hi hagi moltes coses eh, ben fetes. I aquí sí que la tutoria crec que és molt important i l'any passat doncs, ens vam trobar que no hi havia cap projecte que tingués la qualitat suficient i les característiques suficients com per ser publicat. Va quedar desert, sempre és una llàstima que els premis queden deserts, però espero que aquest any doncs, tornarem a poder donar un premi i tornarem a poder editar un llibre en condicions. Mm. Esperem que sigui així. En tot cas, en el cas de l'Ombra de la Dora, no sé si ja estareu d'acord, que és un tipus de publicació totalment transversal pel que fa al públic el que el que pot consumir-lo no? a, a qualsevol edat, tant per la qualitat de les il·lustracions com pel missatge que hi ha al darrere. Sí, el, el, el Premi d'Horror per, per, per llibre il·lustrat, no, no, el, el fet que sigui llibre il·lustrat no vol dir que vagi adreçat a nens, pot, pot anar adreçat a, a, a diferents públics. En aquest cas, jo penso que és un llibre ideal per gent de qualsevol edat i també molt bo per poder explicar als nens i a les nenes, per part dels pares, aquestes situacions que hi ha hagut històricament no? de preponderància, preponderància de l'home sobre la dona. Uh -huh. Doncs moltíssimes gràcies a tots dos per parlar amb nosaltres avui de l'Ombra de la Dora, Andrea Linares i Joan Sala, aquest llibre il·lustrat editat per Coma Negra i obra de l'Andrea Linares, que ja es pot trobar a les llibreries. Moltes gràcies a tots dos. Moltes gràcies a vosaltres. A vosaltres. Nosaltres tanquem la finestra d'avui i us esperem demà al programa. Que vagi bé i gràcies per la confiança un dia més. Adéu.